Vale, a veure si ara ja funciona definitivament. La idea, la idea és que ja he canviat de connexió, o sigui que en principi no hauria de tornar a passar el que està passant. Per tant, 17 d'abril van sortir les adjudicacions d'estiu, que pel que dieu ja ho havíeu sentit, això. I han fet ja la primera infografia, que és aquesta, que és la que resumeix tot. Si no hi ha res específic, aquesta ens serveix per guiar-nos i per estar pendents de les dates i dels dubtes que tenim sobre les fases, etc. Els terminis són aquests que veieu aquí, estan també a la infografia. L'únic que no hi ha és les propostes de direcció, que és les que haureu d'estar atents del 21 de maig al 6 de juny, que això també ara us ho parlaré, i al juliol sortiran les adjudicacions, que és la resolució definitiva. Vale. Els llocs ordinaris són els llocs normals dels centres educatius. Llavors tenim els específics en perfil, que aquests són els que normalment van per entrevista, i després tenim els específics temporals, que són els que són així una mica més estranys, que solen estar lligats als serveis territorials o a direccions generals de FP, etc., que són AIS, IFES, les CAI i coses d'aquestes més estranyes, que després si teniu dubtes sobre això ja us ho parlaré. I després també hi ha uns altres que es diuen llocs d'àmbit d'ensenyament secundari, que són els centres i aules de formació de persones adultes. Llavors, el procediment funciona en tres fases, que són el procediment previ, la fase general i la mitja jornada. El que normalment estem més avesats a fer anar és el de la fase general i el de la mitja jornada, perquè el procediment previ és unes adjudicacions que es fan a dit, diríem, perquè per exemple, qui les decideix? Les decideix serveis territorials, les decideixen direccions de centres, la Direcció General d'FP, i totes aquestes places, en principi, no surten a l'aplicatiu. És a dir, que quan omplirem l'aplicatiu i triem allí on volem anar a treballar, aquestes places ja les hauran donat. Llavors, quasi totes funcionen, hi ha alguna especificitat, però quasi totes funcionen amb entrevista. I llavors ja van sortir les entrevistes que han de sortir abans del 7 de maig. I això s'ha d'anar mirant als serveis territorials. Què passa? Que moltes d'aquestes no surten ni l'entrevista perquè ja són gent que està treballant i els hi fan proposta de continuïtat. Llavors, primer donen totes aquestes places, que ja ho estan fent ara mateix, i després sí que ens ve la fase general, que és on normalment tenim més dubtes o és la fase que més ens interessa normalment a tots, perquè és aquella que has d'entrar a l'aplicatiu i llavors has de triar centres i especialitats. Llavors, com ja hem dit, hem anat fent algunes infografies com aquesta que veieu aquí, que estan molt resumides, que són rotllo les fases que hi ha. O sigui, aquestes fases vol dir que primer trien que surt número 1, la 2, 3, 4 i així. O sigui, l'ordre en què adjudiquen les places és aquest d'aquí. Ara us ho explicaré una mica millor. Però qui ha de participar en aquest procediment general? Doncs ha de participar obligatòriament tot el funcionari de carrera que no té destinació definitiva ni provisional, que vol dir que no has aconseguit una plaça definitiva per concurs de trasllats o no t'han fet una proposta de continuïtat o no has entrat a la fase prèvia aquesta que hem vist en algun d'aquells serveis. I els que també estan obligats a fer-ho són els funcionaris en pràctiques. Després hi ha la part de participació voluntària, que és els funcionaris que demanen comissió de serveis i el professorat interí. Perquè el professorat interí, tot i que li facin la proposta de continuïtat, és millor que participi per si en aquella proposta de continuïtat acaba saltant perquè li agafa un funcionari. Llavors, les fases, que era el que sortia allí molt resumit, hi ha el primer que res, qui triarà, o més que qui triarà, a qui li adjudicaran la plaça. El primer, els que els hi fan són les propostes de les direccions dels centres i parla de funcionaris, és a dir, les propostes són o l'entrevista o proposta de continuïtat. Llavors, aquests són els que van primer, i és igual que els altres demanin o no. L'única excepció que hi ha en aquesta fase 1 és en els equips directius, que els interins
també poden ser part de l'equip directiu i llavors és la manera que fan de passar per davant de tothom, és a dir, que ningú els hi pot prendre aquella plaça. La diferència entre els interins i els funcionaris quan parlem d'equip directiu és que els interins els adjudiquen la plaça per a un any, o sigui, per a tot el curs que ve. En canvi, quan ho fan un funcionari, ja li adjudiquen per a tot el mandat de direcció. Després ja venen els perfils, jocs específics, els centres de màxima complexitat, d'educació especial, que són bàsicament o entrevistes o propostes de continuïtat en aquests centres. I l'última són els jocs específics temporals, que és els que us he explicat abans. Aquests són els que van primers. Després hi ha una segona fase, que hi ha molt poqueta gent que estigui en aquesta situació, que són els funcionaris que han perdut la definitiva perquè el seu centre ha tancat o han tancat línies i llavors hi ha un membre de la plantilla que ha de saltar. Doncs aquests són els següents que trien. Després venen les propostes de continuïtat de les direccions dels centres normals, sí? Per a funcionaris. És a dir, abans havia explicat que hi havia les propostes de continuïtat que passaven abans, però eren quan se parla de perfils o de centres de tipologia especial, que hem explicat. Per tant, en aquesta fase venen les propostes de continuïtat dels centres que no tenen aquestes característiques. Després d'aquestes propostes dels funcionaris, ve el funcionari acollit a l'article 25. Que qui no està molt avesat a l'article 25, l'article 25 és quan una persona té alguna cosa que ha passat pel comitè de salut i li tenen que donar una plaça en certs centres o en algunes característiques per a adaptar-se a aquest dictamen que té. I després ve l'última fase on surten els funcionaris, que és la fase d'elecció. Que és a dir, si no estàs col·locat a dit per cap altre ni et proposen per cap altre lloc, llavors fas la fase d'elecció. Els primers que entren són els que han perdut el lloc de treball, després els funcionaris que no tenen destinació, és a dir, els que no tenien una definitiva, i després venen els de comissió de serveis, que la comissió de serveis també us explicaré més endavant quins són els motius pels quals les podeu demanar. I després dels funcionaris de carrera que no tenen plaça o demanen comissió de serveis, ja venen els funcionaris en pràctiques. Aquestes 5 primeres fases serien les que afecten sobretot als funcionaris de carrera i en pràctiques. Després venen les altres fases de la 6 a la 9, que es refereix ja al professorat interí. És a dir, que primer col·loquen a tot el que és el funcionariat i després, en les places que s'obren, fan els interins. I aquí segueix una mica el mateix que hem vist anteriorment. Primer fan les propostes de direccions, que són els perfils, tot el que havia explicat abans, sí? És el mateix. Però en aquest cas per a interins. Després les propostes de continuïtat, l'article 25 i la fase d'elecció. Aquí, aquesta infografia que tenim sobre les entrevistes, aquí teniu totes les dates que heu d'estar atents per si voleu presentar-vos en alguna entrevista. Cal dir que des de la CGT tot això que té a veure en entrevistes, tantes coses ha dit, creiem que no és gens positiu. Realment, quan estàs treballat uns anys allí, veus que tot això li dona molt de poder a les direccions i fa que els claustres perden molta força a l'hora de que la seva opinió sigui presa en compte. Llavors, important mirar si de totes formes teniu interès en anar a les entrevistes. El 23 de maig tenen que sortir la publicació dels llocs de treball. Llavors, el 27 de maig tindreu 4 dies per pensar si voleu anar o no a les entrevistes. És quan haureu d'enviar un correu electrònic per a presentar-vos-hi. Allí és on heu d'enviar el currículum i tot. I el 31 de maig és l'entrevista. I després, una cosa que a vegades no passa i que sí que han de fer és comunicar. Si has anat a una entrevista i no t'agafen, el que sí que ha de fer el centre, hauria de fer, és del 31 al 6 de maig, és comunicar-te que no t'han escollit. I després, vosaltres no ho teniu per què saber, però el 13 de juny les direccions informen als serveis territorials i fins al juliol, quan surt la resolució definitiva, no sabem si ens l'han donat o no. Però, aquest seria el calendari de les entrevistes.
Per poder-te presentar una entrevista has de tindre 12 mesos de serveis a la borsa, això sobretot això és per als interins. I per a les propostes de continuïtat, el que han fet ara aquest any és que abans diuen que, si mirem la normativa, diuen que heu d'haver estat 4 mesos ocupant una vacant al centre. Abans sol era que tinguéssiu 4 mesos, aunque fos una substitució al centre. I ara la normativa això ha canviat. Vale. Com farem les sol·licituds? Les sol·licituds és quan entrem a l'aplicatiu, llavors allí el que podeu fer és demanar fins 18 especialitats, dius 18 especialitats, qui té 18 especialitats? Clar, aquí es combinen, doncs, si teniu 5 o 6 perfils, que són les de biblioteca, l'atenció a la diversitat, i així es considera que cada perfil d'aquest és una especialitat. Llavors, per això diuen fins 18 especialitats. Llavors, allí les heu d'ordenar les especialitats en l'ordre que les voleu que us adjudiquen les places. I podeu fer fins 60 peticions. Tot i així, algunes especificacions. Com, per exemple, els funcionaris de carrera, la primera opció que heu de seleccionar és la que tenim d'oposicions. Si teniu perfils, per exemple, sou de matemàtiques i teniu el perfil d'atenció a la diversitat, sí que podreu ficar matemàtiques, perfil d'atenció a la diversitat com a primera, però sempre ha de ser la de matemàtiques. Llavors, els de funcionari en pràctiques és el mateix, però el que han de fer és sol poden demanar la de pràctiques. Sí, la que han de fer pràctiques, la que es van treure les oposicions. Si vas pres les opos de mates, doncs sol podràs demanar les de matemàtiques. Llavors, tant funcionaris de carrera com de pràctiques, us aconsellem que quan sigui el moment d'ordenar, perquè ordenareu per centres o per zones o com vulgueu, però que com que sou funcionaris i si en alguna d'aquelles peticions que heu fet no us troben plaça, us assignaran d'ofici una plaça a qualsevol lloc de Catalunya. I per a que no passi que ells us assignen lliurement a qualsevol comarca, el que aconsellem és que ordenéssiu les comarques per ordre de prioritat de les que voleu, que llavors sí que us ho respectarà. Els interins poden fer el mateix, un màxim fins a 60, però estan obligats a fer un mínim de 30 peticions. Aquí també recordar, que això suposo que els que heu fet molts cops ja ho sabeu, que els llocs de centres i aules de formació de persones adultes, centres de màxima complexitat i d'educació especial, les heu de demanar explícitament. És a dir, si vosaltres fiqueu, per no tindre que ficar tots els centres, fiqueu Lleida, i allí si us fiqueu Lleida, qualsevol d'aquests centres que acabo de dir no us el donaran. El que heu de fer si voleu anar a algun centre de màxima complexitat o tindre l'opció de poder-hi anar, és ficar-lo a l'aplicatiu, quan feu les demandes. Després, que abans, això seria per la part de demanar a l'aplicatiu. Lo de les comissions de servei és per als funcionaris que tenen plaça definitiva, però volen canviar de centre, que sí que és possible, però ha d'estar degudament justificat. Llavors, hi ha 3 motius. Els 2 primers, que és que finalitzes el mandat de director d'un centre i haver exercit la docència durant els últims 4 cursos a un centre de màxima complexitat, a un centre d'educació especial o a un ASER. Llavors, si complixes qualsevol d'estos 2, t'han de donar la comissió de serveis automàticament, perquè són motius pels quals te l'han de donar. En canvi, el tercer punt, que és que moltes vegades pots tindre la plaça en algun lloc que està lluny de casa teua o has tingut que fer, per lo que sigui personalment, has tingut que canviar de domicili o alguna causa justificada, llavors és quan l'heu de demanar als serveis territorials. Llavors, això com se fa? Quan feu l'aplicatiu, quan allí entreu a l'aplicatiu, ompliu tot el que voleu i allò que demanéssiu serà l'única cosa que us donaran. Però quan feu l'aplicatiu heu de ficar l'observació que esteu fent en comissió de serveis i allí ja explicar els motius pels quals demaneu la comissió de serveis. Durant aquest període, que és del 24 d'abril al 8 de maig, que és quan omplireu l'aplicatiu, també heu d'enviar
tota la documentació justificativa dels vostres motius al servei de personal docent. Sí, que això es fa una balissa. Si algú es troba en aquesta situació i no se'n surt o no té molt clar com, que es fiqui en contacte amb nosaltres i el guiarem una mica. Aquest any, el que fan amb les comissions de serveis és que si tu ja la tenies demanada i te l'havien donat i l'equip directiu et fa la proposta de continuïtat, no us caldrà fer res perquè vos la donaran automàticament. Vale. L'altra fase d'elecció, que és la d'interins, és la part de mitja jornada, que això també s'hi fica a l'aplicatiu. Un interí no està obligat a demanar ni la mitja jornada i si algú vol demanar sol mitja jornada també ho pot fer. I això ja s'ho trobarà quan entri a l'aplicatiu i verà que pot fer les dues opcions. O pot demanar una jornada sencera i la mitja jornada. Si demanes jornada sencera i mitja jornada, sempre passarà per davant el que hagis demanat en jornada sencera. Llavors, aquí hi ha una altra vegada les mateixes fases. O sigui, primer fan la part dels funcionaris, després fan la part dels interins i una vegada han donat totes les jornades senceres fan les adjudicacions de mitja jornada, que aquí sol poden entrar els interins. I les fases són exactament el mateix que havíem explicat abans. Propostes de direccions, article 25 i fase d'elecció. Llavors, les peticions aquí has d'especificar les especialitats un altre cop i aquí com a mínim n'has de fer 10 peticions i com a màxim en pots fer 60. Coses abans de les preguntes, perquè segurament els que sou funcionaris en pràctiques surten bastantes preguntes aquest any, perquè a més sou molts que veniu de diferents processos d'oposició. És que en principi quan tu fas la fase general i fas les demandes, ja ho hem dit abans també, has d'optar per aquell cos i especialitat que has aprovat. Ara bé, en canvi, si als centres on esteu ara mateix esteu fent una especialitat que no és la que heu aprovat en OPOS, si us fan la proposta de continuïtat, mentre es correspongui el mateix cos, és a dir, primària o secundària, professors d'art, etc. Si l'especialitat és del mateix cos i és continuïtat, us deixaran fer-ho d'aquesta manera. Sí? Després no podeu ser proposats en aquests jocs que surten aquí, l'IC, CRP, CSIRE i CRP, FP. I l'altra especificitat que sortia als terminis és els que el 27 d'abril comenceu les oposicions. En principi, cap allà el 15-16 de juny, tenen pensat des del departament que haureu acabat les oposicions. I llavors ja se sabrà aquells que tindreu que fer passareu a ser funcionaris en pràctiques de cara al setembre. Llavors obriran un altre període, que és del 19 al 20 de juny, per fer les peticions a l'aplicatiu ja com a funcionari en pràctiques. Pregunta que m'han fet fa una estona. Per exemple, si tu estàs a un centre, aproves estes OPOs, t'havien fet proposta de continuïtat, no et caldrà fer res perquè al final ja tindràs la proposta de continuïtat i seràs funcionari en pràctiques. I llavors te la donaran automàticament. I este seria el resum així ràpid de totes les pàgines que hi ha a la normativa. També és veritat que si algú vol... Tot això està molt resumit perquè hi ha una resolució molt llarga amb moltes coses concretes que s'han d'anar llegint a poc a poc. Jo us animaria a llegir-la, però si no, sempre podeu contactar amb algun dels vostres delegats de la CGT, que estem a tots els territoris de Catalunya, però aquí a Lleida i a Pirineus som 4, o sigui que qualsevol dels números o els correus que tenim penjats per qualsevol tauler d'anuncis d'estos que portem per les escoles i instituts. I en principi jo la presentació, que ha sigut un poc desastre al principi, ja la donaria per acabar. Ara bé, ara els meus companys estaran miraran això dels torns. Si voleu, demaneu paraula i aneu fent, i moltes de les preguntes que podríeu fer suposo que ja me les han fet i les podrem resoldre ara, i si no,
ja ens ho mirarem. Doncs, si voleu, vaig donant torns de paraula. La primera persona que ha demanat paraula és la Joana. Si vols, Joana. Sí. Hola, se'm sent? Em sentiu? Perfectament. Sí? Val. Aviam, jo estic moltes gràcies per la informació i la xerrada. Jo estic ara, he provat les oposicions, aleshores hauria de fer el període de pràctiques al curs vinent i tinc dubtes perquè estic a un centre de maximíssima complexitat i per un cantó encara no he decidit, no? Aleshores, no sé com assignaran la plaça definitiva, és a dir, jo puc estar allà un curs més i després que surti, no sé si un concurs de trasllats o com se diu, perquè no estic gens familiaritzada amb la terminologia. O sigui, primer, la primera pregunta seria com ens assignaran la plaça a la gent que hem aprovat les opos i que farem les pràctiques, independentment de la vacant, on la fem. I després, a nivell de pensar una mica l'estratègia, a mi havia llegit que el fet, per exemple, d'estar en un centre de màxima complexitat et pot donar més punts després de cara a optar a tenir una plaça definitiva pel concurs de trasllats, però és una mica saber com anirà aquest procés de cara a decidir, no? Vale. A veure, si m'estàs preguntant, o sigui, com decideixen les places són aquestes fases que us he explicat abans. Tu estaries a la fase de funcionari en pràctiques, per tant... Perdona, és que no he acabat d'entendre si em dius que podies fer proposta de continuïtat. Això no ho sé, sí que pot ser que hi hagi una proposta de continuïtat, però abans de si hi ha una proposta de continuïtat i el que em proposen ells, jo vull pensar que és el que m'interessa a mi perquè estic en un centre que és, per un cantó hi ha un equip directiu que és potent, hi ha una proposta potent, però per un altre cantó és molt hardcore i vull veure una mica, no? D'acord. La cosa és que quan acceptes una proposta de continuïtat passa per davant de qualsevol adjudicació. O sigui que el moment que tu demanes i acceptes aquesta proposta de continuïtat ja no et caldria pensar en res més. Perquè te la donaran perquè a part ets funcionari en pràctiques. Sí? Sí, però això no vol dir la plaça definitiva, no? No, llavors crec que estem confonent dues coses. Una és això que és el procés d'adjudicacions, que és de cara al curs que ve a on treballarem, que era el que t'estava dient ara, que si et fan la proposta de continuïtat serà aquesta proposta de continuïtat, si no l'acceptes aniràs a la fase d'elecció, que era això de que hauràs d'omplir l'aplicatiu i a veure on te toca. I l'altra cosa que m'estàs preguntant és sobre com funciona lo de les places definitives dels funcionaris. Que això ja ve pel concurs de trasllats. Però això encara no t'hauria de... Bueno, et pot preocupar, sí. Però aquest any el que tu faràs són les pràctiques, del setembre al desembre, no? En principi. Sí. Llavors, quan una vegada les hagués aprovat, passaràs a ser funcionària de carrera, però sense plaça. Llavors, cada 2 anys aquí a Catalunya es fa un concurs de trasllat, que és com un altre concurs, és un concurs. Cada un es presenta allí en tots els punts que té, tria els llocs on vol anar a treballar i llavors, si tens més punts que els altres, te'l dona. Llavors, el que tu em dius de lo de treballar a un centre de màxima complexitat, sí que quan ets funcionària te suma 2 punts més. Normalment és una cosa que crea una mica de diferència, per exemple, amb els que hagin aprovat les opos el mateix any que tu. Perquè tu estaràs sumant els punts com a funcionària més els punts com a treballadora d'un centre de màxima complexitat. Però això és una decisió que hauràs de prendre tu. No, si et val la pena aquells 2 punts o no. M'he explicat? Sí, gràcies. Moltes gràcies. Tariq? Bona, se'm sent? Sí. Hola? Hola. Hola? Sí que se sent, no? Vale, perdó. És que no...
Res, jo només per aclarir, perquè ha sortit una data pel mig. Jo soc interí, bueno, estic a la borsa. Primer, no sé quan es recalcula el número i jo he estat tot l'any en una plaça menys 3 setmanes, però entenc que el que he de fer és entrar a l'aplicatiu del 14 al 23 de maig, no? Però és que m'ha semblat sentir que hi havia una data prèvia per propostes de direcció o jo només puc optar això el 14 al 23 de maig. Perdó, és que sóc molt nou amb el tema i m'ha Tranquil. tot. A veure, vas bé en lo que diu... Ui, espera, tanca el micro, que si no... Sí, perdó, i una altra, jo no la faig així tan Vale. complicat. Jo només vull fer mitja jornada. He entès que això em penalitza? I merci per la xerrada. Vale. Ara no em recordava. Sí, la primera era que lo del... Tu per omplir l'aplicatiu has de fer del 14 al 23 de maig. Llavors, jo el que he explicat de les fases prèvies és, allí no cal que et preocupis gaire perquè pel que em dius no tens com entrar-hi. Perquè allò es va molt a dit i normalment és la gent que ja hi treballa allà o porta més de 12 mesos treballant. O sigui que sí que hauràs d'entrar a l'aplicatiu i omplir-lo. Llavors, tu estàs dient que sol vols fer la mitja jornada, per tant, no és que et penalitze, simplement que sol participaràs per a la mitja jornada. I les mitges jornades venen després de les altres fases. Jo aquí ho havia separat perquè al final, si tu t'estàs present... Perquè primer totes les fases que es fan al principi són per jornada completa. Llavors, no és que et penalitze, perquè quan comencin a donar les jornades de mitja jornada, llavors començaran de nou, simplement serà per l'ordre de la borsa que tens. I s'actualitzen els números, si no estic equivocat, el 31 d'agost, però abans us fan una... Ara, d'aquí poc, d'això ho fa el departament quan vol, no hi ha una data prevista, us actualitzen el número d'una manera provisional, diguéssim. O sigui, normalment no canvia gaire del provisional al del 31 d'agost. I crec que ja està tot contestat. Vale, la següent que tenia paraula era l'Olga. Hola, bon dia, em sentiu? Sí. Hola. Mira, jo he escrit un missatge al xat, també és sobre... Soc funcionària, seré funcionària en pràctiques i si puc demanar aula d'acollida, perquè això no queda clar. Alguns sindicats diuen que sí, després no em queda molt clar per lo que he llegit, què dieu vosaltres. Sé que hem de demanar només la nostra especialitat, però sembla que aula d'acollida la poden demanar tothom. No sé si és així. A veure, aquí m'agafes una mica. És que les aules d'acollida, moltes aules d'acollida són llocs de treball específics temporals. Clar, exacte. Sí. Llavors, com que tu quan tu presentes a l'aplicatiu demanes, jo diria que no ho pots demanar perquè no és la teua... No ho sé segur, ja t'estic dient que m'estic mirant, esta pregunta no me l'havien fet. Jo diria que no podries demanar-la a l'aplicatiu, però potser, per exemple, el que sí que podrien fer és col·locar-te, diguéssim, si us fa... Perdona que te talli, Emili. És que si tu te llegeixes la normativa, Olga, en teoria no podies, però al final és això, que és una casuística molt concreta i al final se pot fer, bàsicament perquè coneixem casos de persones del sindicat que ho han fet, que a un principi els deien que no podien fer l'aula d'acollida i han acabat fent el seu any de pràctiques a l'aula d'acollida. Per tant, te diríem que sí. Sí, jo crec que aquí jo crec que aquí la cosa és que si et fan una proposta de continuïtat o una entrevista, llavors, com que te l'estan fent des del centre, te poden proposar. Però el que no pots fer és demanar-la a l'aplicatiu. Tal qual diu, clar, és així. Si ja estàs treballant a l'aula d'acollida, sí que podries. No és el cas. Per exemple, soc nova, com diguéssim, però sí que m'interessen llocs específics per tema territorial i els altres sindicats han dit que en principi sí. No ho sé. La veritat que
llegint la normativa és el que diu ara l'Agus i el que dèiem. Hola. Olga, fes una cosa. Sí. Al xat tenim apuntat el correu de CGTNC Ponent Pirineus, te'l tornem a escriure i te ho confirmem. Perfecte. Sí que pot, Sí que pot demanar aula Però, en d'acollida, teoria- si vol. Sí? Sí, Perfecte, pots perquè... fer primer abans de la teva especialitat i pots fer-ho, vaja. Que sàpigues, sí, Vale, lo que jo crec... Bueno, Genial. sí. Envia'm-nos un correu que t'ho mirarem i t'ho contestarem bé, perquè suposo que deu anar també relacionat en que si aquella plaça d'aula d'acollida va lligada a llengua catalana, alguna cosa que sigui la teva especialitat. Jo crec que anirà la cosa per aquí. Però si, per exemple, clar, a mi només m'interessen un parell de centres perquè estem lluny, com diguéssim. Per tant, bàsicament, si ho puc demanar així a l'atzar. Només no sé si existeix la plaça, ni res, ni he entrat. Per tant, això seria a l'aplicatiu si deixen aquesta opció. D'acord, envia'm-nos un correu i t'ho contestem. Sí, el tema és que les aules d'acollida jo crec que no estan associades a cap especialitat. Són places específiques que es donen bàsicament a dit, ja sigui via proposta de continuïtat o via entrevista prèvia. No sé si l'aplicatiu en cap cas et deixa demanar específicament això. Si deixa fer l'aplicatiu, entenc que sí que es podrà perquè no hi ha una especialitat assignada a places aules d'acollida, o com a mínim jo a les aules d'acollida que veig no necessàriament les persones tenen una especialitat concreta. No, el que passa en les aules d'acollida és que s'ho donen a dit i es poden donar a dit, però si no, aquell centre no troba ningú, llavors sí que les adjudiquen. De totes formes, fem això, envia'm-nos el correu i contestarem 100% a la resposta aquesta, perquè la podem preguntar directament. Perfecte, doncs moltes gràcies. De res. Adéu. Vale, Cristina U és la que té torn de paraula. Hola. Hola. Em sentiu? Sí? Sí. Val. La meva pregunta és, l'aplicatiu on es fan les sol·licituds, què és l'ATRI? L'aplicatiu on se fan les sol·licituds, ja quan l'obrin ja t'arribarà l'enllaç, o si fiques a Google adjudicacions d'estiu, entraràs al GenCat i et dirà accés a l'aplicatiu. Una altra pregunta és, estic mirant ja els centres i per saber a quines places podria optar de cada centre, m'he de fixar en les places que estan en propietari provisional i interí o tinc opció d'altres? Tu que ets interí? Jo entraré com a funcionària en pràctiques. Vale, sí. A veure, on ho estàs mirant, si es pot saber? Doncs mira, la pàgina de secundària.info. Ja. Aquesta pàgina està molt currada i s'ho curren molt, però no està actualitzada 100%. Hi ha algunes coses que no són exactament com diuen allà. Per exemple, la meva plaça, al meu centre, diu que hi ha un interí i tots són funcionaris. Però bueno, que està com a guia no està malament. Llavors, tu com a funcionari en pràctiques passaràs per davant dels interins. Inclús passaries per davant de propostes de continuïtat d'interins. Exemple una mica rebuscat. A vegades hi ha places de perfil fetes per a interins, però si tu tens el perfil aquell, també passaries per davant. Val. Llavors, quan heu explicat allò del llistat que hem d'escriure, primer posem les escoles que ens interessin més i al final del llistat hem de posar les comarques per ordre de prioritat o com ho recomaneu? Sí, totalment. No. A veure, primer hi ha una part que és les teues peticions, que allí és on tu demanes estar allà on tu vols anar. A vegades potser fiques coses on tu no vols acabar anant, però que prefereixes anar allí que no molt més lluny. És a dir, comences pel que més t'agrada i després potser pots ficar municipis, per exemple. Si ets de Lleida, doncs tot a Lleida. Prefereixo quedar-me a Lleida que no tindré que anar a Mollerussa.
I després tenim l'orden... com a màxim 60, no? Sí, però no són 60 peticions de centres concretament, però també pots fer peticions de municipis. Llavors això és la teva estratègia. Molt bé. Llavors, després, una vegada has fet aquestes peticions, hi ha un punt en què te demanen ordenar les comarques. Que pots no fer-ho, si no ho fas, t'ho farien d'ofici. Va. És a dir, començarien per la que comença per A i acabarien per la última. Però si te les ordenes, doncs t'aniran col·locant a partir de... Vale? I lo dels centres d'educació especial, màxima complexitat i tot això, també és important ficar-los, perquè, per exemple, si tu fiques Lleida i no vols marxar de Lleida, també hauràs de ficar els de màxima complexitat, perquè potser és millor entrar un de màxima complexitat que t'envien a un altre. Perfecte. I, per altra banda, jo faré el llistat aquest perquè és obligatori, evidentment, però si jo estigués interessada en entrevistes i a les entrevistes al final no t'agafen, llavors tiren del llistat aquest, no? Exacte, sí. Va. Sí. Tu, ara no és, el termini en què ho has de fer diria que és el mateix, que era el que diem ara del 24 d'abril al 8 de maig, sí. I les entrevistes les faràs el 31, saps? Vull dir que no sabràs el resultat. Per tant, tot i anar a entrevistes heu de fer l'aplicatiu. Vale. I llavors el resultat final surt a l'adjudicació? Juliol, crec que no sé d'on he tret el 13 de juliol, ara no sé segur si surt aquí o no, però normalment és a mitjans de juliol. Juliol, perfecte, gràcies. De res. Vale. Perdó, Luisa, és la següent que tinc apuntada com a torn de paraula. Hola, bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies per la xerrada. A veure, jo soc funcionària ja en plaça en propietat i aquest curs estic gaudint d'una comissió de serveis. A mi m'interessaria quedar-me i pel que us he sentit no cal que faci res perquè no tinc cap supòsit social, mèdic, personal, familiar per adherir-me a la comissió. Només ha de ser per proposta de continuïtat de direcció. Aleshores, no he de fer res, esperar a que el director faci el tràmit i signar el paper i ja està. Sí, en principi això és el que fica la resolució. Jo et dic en principi perquè del departament m'espero de tot sempre, saps? Però després se podria reclamar. Però sí, el que diu la resolució és que si tens la demanda feta ja de comissió de serveis del curs anterior i et proposen, no et cal fer res perquè quan l'equip directiu està fent la proposta de continuïtat, en el teu cas ja el que està fent és demanar la comissió de serveis. Igualment, per si me quedo més tranquil·la fent-ho i ficant només el centre on estic, no hi hauria cap problema, entenc. Vols dir fer l'aplicatiu i ficar sol aquells... Ficar aquell centre i ja està. Ja, però si no tens res per acreditar, doncs igual millor no ficar-ho. No sé, no crec... No ho veig això que dius, però hi ha vegades que una es queda més tranquil·la si fa aquest tipus de coses. És a dir, tu si fas, per molt que féssiu l'aplicatiu, qualsevol proposta de continuïtat, una vegada han fet una proposta de continuïtat i te l'accepten, ja no es miren l'aplicatiu. Vale, doncs no faig res. No, en principi no. No. Vale, moltes gràcies. De res. Alba. Alba. Bueno, pues si no es Alba, Toni. Se'm sent, no? Se'm sent a mi. Vale, sí. Toni. Val, jo tinc un parell de dubtes. Primer us explico, jo vaig obtenir la plaça en els mèrits de la posició passada, al juny. Val? Aleshores, jo soc funcionari de carrera però sense plaça, d'acord?
Aleshores, el que he entès, no sé si ho he entès bé, és una, que jo he d'emplenar l'aplicatiu sí o sí, tot i que al meu centre, el director on estic, fa aquesta proposta de continuïtat. És així o no? Si ets funcionari i et fan proposta de continuïtat, te l'han d'acceptar i ja està. Val, però hauria Jo quan estava en aquesta situació emplenava l'aplicatiu igual per si les mosques. Val, però en principi no hi ha, com que et fan una proposta de continuïtat, no hi ha qui pugui fer saltar. Ja, no. La qüestió és que jo, per exemple, no he parlat amb el meu director si em farà o no una proposta, ni m'ho ha dit, m'entens el que vull dir-te? Doncs llavors fes-la. Exacte, vale, això era la primera. I després, nosaltres que no... Bueno, jo estic funcionari en plaça provisional. Es suposo que quan emplenem l'aplicatiu, el que estem demanant com a destinacions que volem és el que ens donaran la plaça ja definitiva o no? O quan és la donada? No. Vale, no té res a veure. O sigui, ara és un procés i després tu, per exemple, que ja ets funcionari de carrera, com qualsevol altre funcionari, ara esperem que rotllo octubre-novembre es convoqui el concurs de trasllats. Llavors ja tornarem a fer una xerrada tipus aquesta perquè crea els mateixos dubtes a la gent que no ho ha fet mai, sobretot, perquè també és una normativa molt extensa. Però el que ve a dir és el que li havia explicat anteriorment. Quan se fa el concurs de trasllats, tu et presentes allà, fan un barem en tots els punts que tens, que són anys treballats, si has sigut director, etc. Hi ha una de punts, i llavors demanes unes places definitives. Llavors pot ser que te toque o que no te toque. Pot ser que... I a partir d'aquí pots estar molts anys en provisional o pots arriesgar-te i agafar una plaça definitiva a Calaf, a Girona, a Barcelona. Això ja, quan sigui el moment, ja us tornarem a fer una cosa similar a aquesta. Aleshores, el que entenc és que el funcionament ara per a mi és com quan era interí l'any passat, és a dir, demanar ara els jocs, els 30 centres, etc. I després al novembre és l'altre procés que és independent totalment. Sí, és una cosa va separada de l'altra, exacte. Val, gràcies. I volia agrair-vos la xerrada perquè, clar, quan no ho has fet mai, la veritat és que jo vaig prou perdut en tot el tema burocràtic aquest, saps? És un lío. I l'última pregunta, ja i acabo, és... Jo tinc una situació particular perquè jo vull demanar comissió de servei quan pugui perquè he d'anar per temes de social, de cura de familiars i tal. Jo soc de València, aleshores hauria de demanar una altra comunitat. Entenc també que primer de tot el que he de tenir és plaça definitiva, si no, no ho puc demanar. Entenc això, no? A la comissió de serveis se'ls demana quan tens plaça definitiva. Això és ja segur, sí o sí. Sí, el que... Al final... Digues. Sí, perdona, que m'han arribat informacions diferents, alguns te diuen que en casos especials tal no sé què, però pel que he llegit i volia preguntar-ho per assegurar-me és que has de tenir la plaça definitiva. És que, clar, jo mai he fet tota la normativa del que és Catalunya, però de València no me la sé. Però diria que és així com dius. Al final, tu el que no podràs fer és... Tu ets funcionari per a aquesta administració, que és la catalana. I llavors, quan tens la plaça definitiva és quan pots demanar el canvi per a ser funcionari per a una altra administració. Sí, això és el que entenc jo i pel que he investigat i preguntat i tal, la comissió la demanes allà i després aquí te l'autoritzen, no? Algo així m'han explicat. Sí. Aquí a aquesta normativa surt, per exemple, la gent que vol vindre a Catalunya, que està demanant una comissió de serveis cap aquí. Però el que no em surt és la gent que ha d'anar cap allà. Tot i que tu tampoc estàs amb aquest Clar, no, perquè no tinc plaça definitiva. Exacte. Val, doncs moltes gràcies. Gràcies. De res. Adéu. Adéu. Ana, tinc una Ana apuntada. Hola, suposo que sóc jo perquè n'hi ha diverses dones. Jo volia preguntar als funcionaris en pràctiques com ens ordenen en aquesta convocatòria per donar-nos plaça
quin ordre segueixen? Per ordre d'oposicions o els que vam aprovar l'any passat passem per davant dels que aprovaran aquest any o no té res a veure? I llavors si tenen alguna a veure els punts de mèrits, formació i tot això o tampoc? No, bé, us ordenen per data d'aprovació, diguéssim. Els que van aprovar primer van a una bossa, els que van fer el següent a una altra bossa, i els que aprovaran ara seran els últims dels funcionaris en pràctiques. I una vegada estem ja ordenats d'aquesta manera, dins de cada bossa, per dir-ho d'una manera, vos ordenen per la posició que vau quedar en les opos. Vale. Llavors, els punts de mèrit i de més no ens serveixen de res de moment, fins que no siguem... Els punts de mèrits i així el que us van servir és per col·locar-vos en ordre a l'hora de les opos. I això és el que ara és el que... Clar, però a partir d'ara, un cop ja hem fet opos... A partir d'ara ja no et serveixen de res, entre cometes, fins el que estàvem dient abans. Quan estàs als concurs de trasllats, que és quan vols una plaça definitiva, llavors tot això torna a sortir. Que és tot el que has de tornar a presentar, etcètera. Vale, o sigui que ara, fins que no tinguem plaça, ens ordenaran sempre per ordre de nota de les opos. Sí, bueno, sí. I tal com funciona el sistema, a la vegada que esteu dins i us vagin ficant propostes de continuïtat, doncs ja estarà. L'altra cosa també és que vosaltres, en aquest, ho dic per si, perquè com que ha sortit diverses vegades, vosaltres en aquest concurs de trasllat que es farà ara no hi entrareu perquè estareu en pràctiques encara i entrareu el d'aquí 2 anys. Si segueixen fent-ho de la mateixa manera. Sí, o sigui que... Vale, però el concurs de trasllats és si tenim plaça definitiva, no? No, concurs de trasllats és quan ets funcionari de carrera definitivament, que no té res a veure en plaça definitiva. És a dir, tu ara ets funcionària, però en pràctiques. Sí. Llavors, quan aprovis aquestes pràctiques passaràs a ser funcionària de carrera. Sí. I llavors, quan ets funcionària de carrera és quan pots participar dels concursos de trasllats. Vale, perfecte. Gràcies. De res. Mariona. Hola, bona tarda. Bueno, doncs això, merci també per la xerrada perquè realment, o sigui, no compliquem més les coses, però bueno, una pregunta ja l'heu resposta a la companya anterior i l'altra és, o sigui, si en tantes les oposicions del concurs extraordinari, quan comencem al setembre entenc que ja som funcionaris en pràctiques. Sí? Llavors, si jo, per exemple, estic en un institut que tinc una vacant de mitja jornada, ells em poden demanar o fer una proposta de continuïtat per mitja jornada? No. No, han de transformar la plaça en una sencera. Sí, això sí que sí tingués, sí. Tu, quan un és funcionari en pràctiques, no el poden nomenar en mitja jornada. Vale. Vale, no, perquè tenia com un lío perquè és això, no sabia si entràvem com a funcionaris en pràctiques al setembre o al gener, vull dir que havia sentit com diverses coses. No, al setembre entres com a funcionari en pràctiques i tens sol 3 mesos de pràctiques per a que el 31 de desembre ja sigues funcionària de carrera. Vale, això, vale, doncs m'havia fet un lío amb això. Vale, doncs res, doncs ja està, merci. De res. Sí, Elsa? O Alba, tinc aquí apuntat Alba, però no sé si és l'Alba que ha parlat abans que l'Elsa, perdona. Sí? Parlo jo? Val. Aviam, jo soc funcionària de carrera i estic en comissió de servei aquest any. Llavors, la meva pregunta, perquè l'altra ja s'ha contestat. Tinc 2 preguntes. Primera, que soc nova amb el sistema català. La proposta de continuïtat de les direccions, això quan ho fan i com t'enteres tu de que ho fan? Te n'enteres que ho fan perquè te ho diuen i si no estic equivocat has d'afirmar. Val. O sigui que si ho fan m'enteraré d'alguna manera. Sí. Això, Elsa, ja en parlarem, Elsa. És que jo no ho he viscut, això mai. I una altra pregunta. En la subfase 5.1, funcionaris de carrera, n'hi ha com 3 punts, no? 1, professorat afectat per la pèrdua de destinació definitiva per supressió de lloc. 2,
professorat que ha de tenir destinació provisional en data 1 de setembre. I 3, professorat que sol·licita comissió de serveis. La meva pregunta és, el professorat que ha de tenir destinació provisional en data 1 de setembre, qui és? Pues tots els funcionaris que no tenen plaça definitiva. O sigui, els funcionaris que ja han acabat les pràctiques i que es converteixen en funcionaris de carrera, no? Exacte. No, quan tu ja ets funcionari de carrera, que era el que explicava el noi dels concurs de mèrits, per exemple, que ell és funcionari, però no té una plaça definitiva. L'any que ve, ell ha de tindre una plaça, que és això que surt aquí. Val. És per saber que, clar, tota la gent que ara estarà en pràctiques en algun moment serà funcionari de carrera i passarà per davant de les comissions de servei. Exacte. És així, no? Sí. Sí. Vale, gràcies. Ja està. I pel que me dius de les propostes de continuïtat, sí que hi ha unes dates, no les he ficat aquí perquè eren... Però diria que ells ho han de dir... És com quan lo de les entrevistes, suposo que ells ho han de dir al juny o així. Ara no ho tinc. Ells al juny ja ho han de saber. Al juny ho han de saber, però a nosaltres se'ns acaba, vull dir, el termini per demanar la comissió de servei és el 8 de maig. Sí, però les propostes... Jo diria que em sona, no sé per què m'està sonant el 6 de juny, però en qualsevol cas, tot el que és l'aplicatiu i l'adjudicació l'hem de fer de les propostes. El moment en què facin una proposta passa per davant del que haguem omplert a l'aplicatiu. I, per tant, són com processos indiferents. Ja. Vaja, que jo puc emplenar l'aplicatiu com vaig fer l'any passat, aportant tota la documentació que és la mateixa i després, si ells volen proposar-me, que em proposin i si no, no. No? Sí. Vale. De fet, si et proposen com a comissió de serveis a una persona que sigui funcionària, no cal ni que faci l'aplicatiu. Clar, però com el termini acaba després, jo... Com el termini acaba després, doncs millor de fer-ho per si... Vale, gràcies. Exacte. Jaume? Hi havia aquí un Jaume, no sé si... apuntat. Mira, sí, perdoneu, però és el que deia l'Isma. Les propostes són del 21 al 6 de juny. Del 21 de maig al 6 de juny. Doncs si el Jaume no està, Lídia. La xerrada també. I jo tenia un dubte i és que aquest any seré funcionari en pràctiques i volia saber si puc acreditar el perfil professional en llengua estrangera d'anglès per a tindre més punts a l'hora de triar o poder triar més opcions. Ets funcionari en pràctiques en... Perdona? Soc de l'especialitat de Geografia i Història. Clar, llavors, si tens el perfil d'anglès... No? Però no tinc acreditat. Doncs llavors l'hauries d'intentar acreditar i no sé si te l'acreditaran abans o no. És que com no he sigut interina en Catalunya i encara no estic com dins del procés per triar, per saber si puc acreditar-ho d'alguna forma. Normalment això s'acredita enviant-ho per l'ATRI i els... A veure, Agus, que m'ajudes, no recordo. On s'envia això? Personal? El què, perdó, el què? Per acreditar el perfil professional que s'ha d'enviar la documentació a personal, no? Ok. No ho sabem. Si vols... Això, sí. Disculpeu, perquè algo puc resoldre d'aquí. El que és el perfil, si tens els cursos, a l'ATRI ja te l'han d'activar. Si no està activat i tens la documentació inclosa a l'ATRI, que és portant-la també, en cas de necessitar-ho, a serveis
però que si són cursos tant per som docents o privades com per Xtec, ja s'inclouen directament a l'ATRI. Llavors, t'has de preocupar que estiguin activats a l'ATRI i al moment de fer sol·licituds ja pots demanar en perfil, ja surten directament a l'aplicatiu. No cal, si està tota la documentació a l'ATRI, només cal posar-ho a l'aplicatiu al moment de fer la sol·licitud. Clar, és que no la tinc perquè és un títol d'anglès i com encara no he treballat en la Generalitat Catalana, doncs no tinc res penjat. Clar, el tema que a la Generalitat Catalana el títol d'anglès et serveix per fer l'especialitat d'anglès en cas que ja conste, però no és perfil ben bé lingüístic perquè has de tindre 90 hores acreditades de cursos de fer classes en anglès, en aquest cas, per exemple. Els ICLES i tot això. Doncs això era. Moltes gràcies. Puc dir-te una cosa, Lídia? Ho dic perquè jo també vaig venir d'una altra comunitat de Balears i em va passar el mateix. Llavors, fes sol·licituds de tot el que tinguis a saco, perquè vagin mirant-se i que t'activin, perquè d'una comunitat a una altra no s'exporta res. Perfecte, gràcies. Doncs Maria, és la següent. Hola, bona tarda. Bona tarda. Jo aquest any estic cobrint una vacant d'infantil i a aquesta escola la idea és fer-me una proposta de continuïtat pel curs vinent, ja que al setembre seré funcionària en pràctiques. La meva pregunta és, com heu comentat abans, que si pertany al mateix cos, és possible que me puguin fer la proposta de continuïtat, perquè les oposicions són d'educació infantil. La meva pregunta és si podria fer que em poguessin fer la proposta per educació primària. Sí, això és el que... Això sí, això que hi ha aquí ho he tret directament de la resolució i és el que explica. Que en aquest cas sí que ho pots fer perquè és una proposta de continuïtat. El que passa que a les adjudicacions, si tu fessis l'aplicatiu, no ho podries demanar. Però si et fan una proposta de continuïtat, si és del mateix cos, sí. D'acord. I després, una segona i última pregunta. Si una funcionària pot tutoritzar dues persones en pràctiques a la mateixa escola? Això és de la resolució de les OPOs i m'ho hauria de tornar a mirar. La veritat que jo diria així que sí, perquè a mi quan ho vaig fer el que em tutoritzava era el cap de departament i em tutoritzava a mi i als altres de matemàtiques. Ni que hi hagi més d'una persona funcionària a l'escola? No estan obligades a agafar-ne una cada una? Jo ja et dic, ara no tinc la normativa al davant de les OPOs, però diria que és possible que es faci així. De totes formes, t'han de tutoritzar una o l'altra. I això on dius que ho he de mirar? La resolució de les OPOs que he aprovat? Sí, a la resolució de les OPOs que has aprovat, a la part de pràctiques, parla d'això. L'únic que no sé, que ara ho estic així de memòria, no sé si especifica aquesta pregunta que has dit. O sigui que crec que no ho especifica i per tant sí que es podria donar el cas de que la mateixa persona tutoritzi dos. D'acord. I llavors, si em fan la proposta de continuïtat com a primària, m'ha de tutoritzar algú d'infantil o pot ser algú de primària? Això, dic el mateix, això no ho tinc clar. Al final, no ho tinc clar. Crec que és una mica com una recomanació, diria, quan diuen lo de qui t'ha de tutoritzar, que ha de ser de la mateixa especialitat i així. Perquè a vegades passa que no hi ha el d'aquella especialitat i tutoritza un altre. Però bueno. D'acord. Moltes gràcies. De res. Judit? Hola, bona tarda.
tenia una consulta barra aclariment. Pels funcionaris en pràctiques, heu comentat que a l'aplicatiu tindrem primer sol·licitar 60 centres barra municipis, entenc, i després podem ordenar les comarques en un altre apartat. Esta la pregunta... Sí, a veure, jo crec que... És que l'aplicatiu no està obert i per tant no hem pogut xafardejar, però Val. jo recordo i diria que, per exemple, inclús quan fas les peticions pots arribar a ficar comarques i tot. Sí, a la primera part, si tu volguessis anar a tota la comarca va bé, doncs també la fiques i ja està. Però sí, hi ha una primera part de peticions i una altra part que és les comarques. Per als funcionaris. Sí. Val, i llavors hi hauria el tercer apartat que heu comentat més específic de centres de màxima complexitat. No és un tercer apartat, no. Quan fas les peticions, aquestes 60 peticions, per exemple, tu fiques, per no liar-nos, fiques Lleida, per no agafar el mateix exemple, i no fiques els centres de màxima complexitat que hi ha a Lleida, no te'ls adjudicaran. Val. Però és l'estratègia de si no... Val. Si fiques tots els centres que hi ha a Lleida, inclús els de màxima complexitat, ordenats, doncs segur que et donaran un... Bueno, segur que no et salten cap institut o cap escola. Val, és a dir, si poses Lleida i no poses els centres en específic, no te'n tocarà cap de màxima complexitat. Ni màxima complexitat, ni d'educació especial, ni escoles d'adults. Ha de ser que tu el sol·licitis en aquesta llista. Exacte, sí. Val. I llavors del tema de les entrevistes que heu comentat, en podem fer un màxim de 4? Això fica, sí. Val. Perfecte, moltes gràcies per tota la informació. De res. Vale, doncs no hi ha més paraules demanades i més o menys hem anat contestant els dubtes que han anat sorgint pel xat. No sé si hi ha alguna... Potser les últimes preguntes del xat no he tingut temps a contestar, o si hi ha alguna persona que s'ha quedat amb algun dubte. Aquí diu l'Ari que com s'adjudiquen les places en relació a la nota, si té més pes la teva nota o l'ordre de l'escola que has triat en la teva llista. Això sí que a vegades surt el dubte. Aquí el que fan és, agafen, o sigui, quan te toca van fent per persona a persona, diguéssim. I llavors, quan te toca la teva persona, de la teva llista que has demanat, te donen la que tens més amunt. Llavors, una vegada t'han adjudicat a tu, passen a la següent persona. I li miren la llista i llavors li col·loquen la baixa. Si estàs de baixa en període funcionari en pràctiques, és un problema i una cosa que no està resolta del tot, perquè nosaltres des de la CGT ho trobem bastant injust, perquè normalment afecta a mares que estan embarassades o han tingut els fills. I el que passa és, tu aquest any que ve, tu no pots fer les pràctiques pel motiu que sigui, el que sigui baixa, sigui el que sigui, llavors te donen una altra oportunitat a l'any següent. I llavors ja és l'última oportunitat que et donen. I és el mateix que si t'acabessin dient que el primer any te diuen no apte. Doncs tens una altra oportunitat l'any següent per a presentar-t'hi. Crec que... I Alicia pregunta si tot el professorat en pràctiques ha de fer el curs de formació, pràctiques i inspecció, independentment de l'anys treballats com a interins, i entengui, això estarà explicat a la resolució de les oposicions, però entenc que sí que forma part de